pràcticament el 90% dels treballs que he tingut en la meva vida laboral han estat relacionats amb la producció audiovisual. I bueno, arriba un moment que me vaig quedar en el paro i vaig apostar per buscar i per fer-me un autoempleo i trobes que te fa falta diners per a poder invertir. Fa 17 anys que tenim relació, que vas conèixer el que ara és director de Caixa Popular de Meliana, li va aparèixer molt bé la idea i des d'entonces hem tingut molt bona amistat, tant en ell com els treballadors. Són gent que conviu així en Meliana en el dia a dia, que es crides i estan allà al costat. Caixa Popular està integrada en l'Associació de Comerciants Locals de Meliana, la MAC. Sempre es recolza molt en diversos projectes, no? Caixa Popular és una caixa valenciana i que si necessites toques i trobes una persona, no trobes un ordenador, no? I això és el que és, una ajuda més bé personal, no? Com una amistat.